perquè la unió fa la força. Perquè cada vot és una il·lusió. Perquè volem recuperar el nostre poder adquisitiu. Perquè no acceptarem cap retallada més en els nostres drets. Perquè volem uns horaris dignes. Perquè exigim la retirada del Q5M. Perquè volem armilles antibales per tothom ja. Perquè un altre sindicalisme és possible. Perquè mereixem i exigim respecte. Vota SAP UGT. Vota SME, Comissions Obreres. Junts som més forts. No quedis sol, uneix-te. Vota coalició SAP SME.